El Consorci d'Aigües de la Costa Brava ha decidit ampliar el projecte de la planta ultrafiltradora que s'ha construït al Parc del Trabuc d'Empúria Brava, instal·lant-hi també les 4 dessaladores que en un principi havien d'anar a Roses. Aquesta actuació, que ja està en marxa, ha de servir per garantir l'aigua de boca als municipis de Cadaqués, Llançà, Roses, Castelló d'Empúries, que inclou Empúria Brava, Mancomunitat de Pau, Palau-saverdera, Vilajuïga, Garriguella, Pedret i Marzà, el Port de la Selva i la Selva de Mar, en cas de sequera extrema. Sí, la veritat és que ens sembla important explicar tot el moviment que es veu en el Parc del Trabuc perquè últimament es veuen moltes accions. D'entrada podem explicar que tal com es havia previst, dins les actuacions que el Consorci d'Aigües de la Costa Brava pretén fer per garantir que tenir més recursos, més maneres d'obtenir aigua, per garantir que hi hagi abastament en aquesta situació de sequera que estem vivint. Primer, les primeres actuacions eren la instal·lació de 4 plantes d'ultrafiltració, que això actualment ja és el que està fet allà en el que era anteriorment un aparcament de vehicles del Parc del Trabuc, i allà ja hi ha tota una instal·lació i ja funcionen aquestes plantes d'ultrafiltració d'aigua. Aquestes plantes el que pretenen, pel que s'han instal·lat, és per poder netejar o tractar l'aigua provinent de la depuradora de Figueres per poder-la després passar-la a la potabilitzadora i que pugui ser aigua que es pugui enviar a les poblacions que s'abasteix des del Consorci d'Aigües de la Costa Brava perquè tinguin aigua, però també servirà perquè en el cas que l'aigua del pantà baixi per sota dels nivells que ha baixat altres vegades, sempre hi ha aquesta por que no sabem fins a quin punt l'aigua surt neta o no començarà a tenir masses residus que necessitin un tractament extra abans de poder-la potabilitzar. L'any passat es va arribar a un mínim històric del pantà de Boadella, però sempre fa por que encara pugui baixar més en algun moment, i si això passés i l'aigua no fos de prou qualitat, també podria passar per aquestes plantes d'ultrafiltració i fer-los aquest tractament per poder-la convertir en aigua potable. Són mesures, per tant, d'emergència per tenir més garantia aigua en el cas que sigui necessari. I ara el que es fa és una segona actuació en el Parc de Trabuc, i per això les persones que passegen veuran que hi ha més moviments en la mateixa zona de l'aparcament, però també a diferents punts del Parc del Trabuc, i en aquest cas és per realitzar uns pous que extrauran aigua subterrània, i com que aquests pous trauran una aigua amb certs nivells de salinitat, aigua que és salobre, no és salada com la del mar, però sí que té salinitat, s'instal·len 4 plantes més, en aquest cas són plantes d'osmosi inversa, que el que faran és extreure la sal de l'aigua que sortirà d'aquests pous. Sí que cal dir que aquesta aigua s'ha compromès al Consorci, o aquesta extracció d'aigua dels pous només es realitzarà en cas que arribi el moment que no hi hagués aigua del pantà. És a dir, és una mesura d'emergència. Ells en diuen que és com una roda de recanvi perquè no pot passar. Tenim l'obligació, tant ells com nosaltres, de donar aquesta aigua per tenir un mínim d'aigua per supervivència, perquè arribi a les cases, i per tant s'han de fer actuacions preventives perquè llavors no es digui que no s'ha actuat en previsió de les coses que poden passar, però que tothom explica que esperem que no s'hagi de tornar a fer servir. Aquesta ampliació del projecte implica aturar de moment la idea de portar a Empúria Brava 4 dessaladores mòbils més. Sí, de moment es parlava de 12 plantes, que eren les 4 d'ultrafiltració que tenim en el Trabuc, i unes 4 que havien d'anar a Roses, que són les que finalment també es col·loquen aquí en el nostre Trabuc, i de moment les 4 que havien de ser per dessalar directament aigua del mar s'han descartat i no s'instal·len per aquest 2025 seguríssim. Per tant, queda a l'aire, i com sempre el que fem és estar treballant com fa temps, perquè es construeixi aquesta dessaladora més grossa de la que el govern parla, però aquesta ja estem parlant del 2031, i és important poder garantir el futur més immediat amb accions com aquestes, que són les que du a terme el Consorci d'Aigües Costa Brava. Aquestes obres estan finançades pel Consorci d'Aigües Costa Brava Girona amb un ajut del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat, a través de l'Agència Catalana de l'Aigua. Aclarir que això no són actuacions que fa l'Ajuntament, sinó que és el Consorci d'Aigües de la Costa Brava Nord, que són qui tenen l'encàrrec de gestionar aquest recurs aquí a la nostra zona i l'obligació, i són els que realitzen també l'encàrrec de les obres. El que sí que fem des de l'Ajuntament és fer el control i el seguiment de que tot es realitzi en correcció, de que no repercuteixi negativament en el medi i en els veïns, i també que les obres s'executin de manera que quan acabin, evidentment, mentre es realitzen,
poden crear algunes molèsties, no? Hi ha moviments de terra, s'aixequen per passar diferents tubs, però el que sí que demanarem i garantirem és que després tot quedi en bones condicions i si es pot millorar alguna cosa del nostre estimat parc del Trabuc, doncs encara millor. Aquesta planta va ser la solució d'emergència que es va replantejar després del sabotatge del mes d'abril passat a 3 pous de Castelló d'Empúries i que van quedar totalment inutilitzats.